Hola, sóc Antoni Viada i et vull explicar-te per a què serveix el posicionament web. Per què el posicionament web pot ser beneficiós per tu. Pues el posicionament web consisteix en agafar la teva pàgina i millorar-la de millorar-la a nivell d'enllaços, millorar-la a nivell de contingut, millorar-la a nivell tècnic, a nivell de velocitat. Tota aquesta feina la fem perquè realment la teva pàgina pugui anar pujant de posicions. I per què és important pujar de posicions a Google? Perquè a més amunt estiguis, més visibilitat tindràs. O sigui, més gent, quan la gent busca, doncs llavors et trobarà la teva pàgina. I és molt important no aparèixer només per una sola paraula, sinó per a moltes paraules. Per què? Perquè s'ha demostrat que la gent és molt creativa buscant a Google. Llavors, podràs preguntar-te, i de què em serveix? Doncs llavors, aquestes visites que tu, quan més amunt estiguis, més visites rebràs a la teva pàgina, aquestes visites més es transformaran en més ventes. I pots preguntar-te, escolta Toni, com treballeu el tema del posicionament? Doncs ho treballem mimant molt el teu projecte, la teva pàgina web, fent-la realment més robusta a nivell d'enllaços, que realment estigui enllaçada, que quan la gent busqui realment trobi el contingut que realment busca. Llavors a nivell de contingut també ho treballem. També treballem a nivell de la velocitat, perquè la teva pàgina vagi més ràpid, i està demostrat que a més a més a Google li agraden molt les pàgines ràpides, però també als usuaris. O sigui, en resum és cuidar la teva pàgina perquè realment quan estigui a dalt de tot dels cercadors brilli i sigui la primera. Si vols que parlem, encantats, perquè tenim molts i molts anys d'experiència amb el posicionament web. De fet, vam començar a fer pàgines web en 1997 i en 1999 vam crear Innova. Des de llavors ens hem anat adaptant als canvis d'internet. O sigui, si vols, parlem i analitzem el teu projecte i de quina manera podem millorar el teu posicionament per tal que tinguis més visites, més ventes i més èxit. Vinga, t'espero dins i parlem. Ens agradaria molt fer créixer el teu projecte. Fins ara.